Moltes felicitats! Ei, que sabem que este mes és el teu aniversari. I per a felicitar-te, el Babalà Club et fa un regal fabulós. Una cinta de vídeo. Una cinta amb el millor de les aventures de la Babalà. I les cançons que tant t'agraden. Ale, quin aniversari, eh? Amb felicitacions, regals, festa, alegria, amics, pastís... Pastís? Oh, clar, pastís... Ens havíem oblidat. És veritat, un pastís. Hem de fer-ne un immediatament. Clar, perquè què seria un aniversari sense pastís o pastissos? Ai, m'encanta de nata. No, de crema. Xocolate. Que porta bona cosa de vitamines. Que bo. Et donaré unes vitamines que et vindran molt bé per a l'avorriment. Pren una camina quan isques d'escola i mira la tele només un moment. Vitamina A De la Babalà. Vitamina B i a passar-ho bé. Sense vitamines i alegra la cara. Vitamina C. Per estar content. Si després de veure el nostre programa tu no rius amb gana, ja sé què hem de fer. Pega-te la boca, porta-te al psiquiatre, clava-te en el turn i sacsejar-te bé. Vitamina A De la Babalà. Vitamina B i a passar-ho bé. Prende vitamines i alegra la cara. Vitamina C. Per estar content. Vitamina A De la Babalà. Vitamina B i a passar-ho bé. Prende vitamines i alegra la cara. Vitamina C. Per estar contents. Una xica ben guapa i un xic ben graciós. I acudits, i I alegria, un parell d'aventurers i molts xiquets. i dibuixos fantàstics, i ràfegues, i un rap. No, Johnny, això no és una recepta de cuina. És un guió. És la recepta d'un programa de televisió. Oh, clar. Heu demanat un rap? És el rap de la Babalà, un espai que m'agrada, un animalà. Amb els millors programes de dibuixos animats. Som els presentadors i som un disbarat. No parem ni un moment de fer barbaritats. Així teniu a Johnny, t'hemos postrellat. Es munta i es desmunta, es fa menut i gran. Pot ser xicoteta com un gra de siva. El que té de xicoteta ho té de resalar. Dins programes fantàstics impensats. Billetes sobre els mapes amb gran facilitat. Este és el rap de la Babalà, un espai que m'agrada, un animalà. Amb els millors programes de dibuixos animats. Som els presentadors i som un disbarat. No parem ni un moment de fer barbaritats. Ei, Babalots, això s'ha acabat, de manera que jo... Ja m'he callat. Preparats? Allà anem. Uau, estem a la lluna. Sí, però tu estàs segur que esta és la lluna de València, Johnny? Comprova-ho tu mateix. Mai me l'havia imaginat així. Hola, Tiriti, has vist Poti? Sí, crec que ve per allà. Per on? Hola, Poti. He portat les peces per a fer gimnàstica. Ah, bé. Mira, primer... Prova. Ui, no puc, Johnny. Mira, és ben senzill. I és això. Tiriti, que estarà fent de les seues. Prenc. Tiriti. Tira-li.
Ara només em cal una cuina. Però per alguna raó sóc la reina del croma key, no? Hola, Jonis, pareu l'ull i fixeu-vos en què faig. Pique els dits i com un raig pose ordre un i a un embull. I això no ho faig perquè sí. Ai, és que sóc la reina del croma key. Pinta el sol de núvols roses i un desert faig un mar. Tinc poder per a canviar el que vull per altra cosa. I això no ho faig perquè sí. És que jo sóc el rei del croma key. Encenc el sol, posa estrelles, viatge amb els esquimals. De Nova York a Brussel·les volen com fan els pardals. I això no ho faig perquè sí. És que jo sóc el rei del croma key. No m'expliquen els dits d'esta senzilla manera. Te menjat o pastís on hi havia una granera. I això no ho fem perquè sí. És que som els reis del croma key. Som els reis del croma key. Som els reis del croma key. Mi bien despierta, mira que ya amanece. Appena fa arrivare al Valbirò, all'osteria seria.